Bé, bon dia, diputats i diputades, honorable conseller, honorable consellera. Bé, l'ocupació continua sent la principal preocupació dels catalans i de les catalanes. Ho hem tornat a veure a la darrera enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, en què suspenen el govern de Convergència, el govern del president Mas. També és el principal repte de l'economia. No hi haurà recuperació vigorosa si no hi ha més ocupació i de més qualitat. En els 4 anys del govern del senyor Mas, del millor senyor Mena i del millor senyor Puig, aquell govern que ens solien dir dels millors, vostès s'han oblidat de l'ocupació, sobretot d'aquella bandera que tant van fer servir de reduir l'atur a la meitat del que es van trobar en arribar al 2010. Com van prometre, i es va comprometre el president Mas aquí en aquesta cambra. No han fet res, de res, per millorar o per pal·liar la situació de desocupació i especialment de les persones atrapades en aquesta desocupació. I les dades ho demostren, i m'hi referiré. S'han destruït 194.200 llocs de treball. Els aturats han crescut en 51.300 persones aturades. Estic parlant de les dades de l'EPA. Pel que fa a les taxes, si ho mirem, totes han crescut o han baixat en funció de si són positives. L'altre compromís seu era reduir la taxa d'atur juvenil. Amb les dades a la mà, també veiem com l'atur juvenil no puja. La taxa ha pujat amb 7,8 punts, passant del 39,23% el 2010 al 45,9% el 2014. A més, les dades del pressupost d'ocupació també parlen soles. Ens diuen que ha reduït el 38% del pressupost del Servei d'Ocupació de Catalunya, l'ocupabilitat, que en diuen, amb més de 200 milions d'euros. I la plantilla del Servei d'Ocupació de Catalunya s'ha reduït amb més de 300 persones. De fet, entenem el col·lapse de les oficines i el col·lapse del servei. No li agrada que diguin que l'estan desmantellant. Bé, en tot cas, les xifres parlen soles. 309 persones menys treballant al servei d'ocupació. Si mirem la taxa de protecció dels catalans i les catalanes, de les persones, hi ha gairebé 525.000 persones a Catalunya que no reben cap prestació. Especialment els joves pateixen aquesta circumstància, un de cada 12 tan sols rep alguna prestació. I també les dones. I conseller, no ens faci jocs de mans, amb les dades les va fer a la Comissió d'Empresa i Ocupació quan ens presentava els pressupostos. No faci jocs de mans trilers, perquè sí, potser ahir el secretari d'Ocupació deia que estem millor que fa un any. Potser sí, però estem pitjor que fa 4 anys. Les dades, a més, aquestes que li estic dient, són reconegudes internacionalment, homologades i acceptades. I realment ens diuen que vostès ens han portat a més destrucció d'ocupació i a més atur. Repeteixo, s'han destruït 194.000 llocs de treball. Tenim 51.300 persones aturades més d'ençà que vostès estan al govern. Hi ha 522.000 persones que no reben cap prestació. Estan atrapades a l'atur, això vol dir. I també sembla que no l'impressioni que hagin disminuït totes les persones que en edat de treballar han marxat. Estem parlant de 113.000 persones. Vostè no en parla enlloc d'aquestes. I si sumem el total menors de 44 anys, que són les persones més joves, estem parlant de més de 300.000 persones que han marxat. Senyor Puig, president Mas, cal que vegin la poca confiança que tenen els catalans i les catalanes a quedar-se a Catalunya, perquè les seves actuacions no desperten cap motivació, ans al contrari. Per tant, repetim, vostès es van dir que eren el govern dels millors i el que veiem i les dades ens acompanyen que són el govern dels pitjors. No en tinguin cap dubte i amb la retòrica o els jocs trilers no ho podran maquillar ni amagar.
I es poden fer més coses i millor, segur. Estem convençuts que nosaltres les haguéssim pogut fer. I té un bon full de ruta. En aquest Parlament hem aprovat nombroses resolucions, moltes mocions, resolucions, moltes, gairebé totes estan per incomplir. Potser sí que algunes n'han fetes. Li faig una petita repassada de 4 apunts significatius. Li faig memòria d'aquests incompliments. La llei del PIRMI, i no depèn del Parlament, com ha dit el president avui en una pregunta. La llei del PIRMI, vostès es van comprometre a portar-la aquí al Parlament. Es va aprovar que la tindríem al final del 2013. Es van comprometre que la portarien al final del 2014. I avui, a febrer del 2015, no tenim cap llei de reforma de la renda mínima aquí al Parlament. Un altre tema, 150 milions d'euros per un pla de xoc per combatre l'atur juvenil. No els hem vist al pressupost. Tan sols hi posen 80 milions que venen del Fons Social Europeu, per tant no té cap altre remei que dedicar-los per fer polítiques de la garantia juvenil. Per tant, un altre compromís incomplert. També hi posaven, aprovaven nombroses resolucions, un 2% en inversions amb R+D+I. Si mirem el pressupost, és trist, fa tristor. Per tant, no hi són. Bé, de fet, ara en tindrà una oportunitat i nosaltres li farem propostes en aquest sentit. Mesures contra l'exili econòmic, el pla de retorn dels joves, no l'hem vist per enlloc. No en té cap interès ni cap motivació, aquests 300.000 menors de 44 anys. El sistema d'acreditació d'experiència laboral obert permanentment i amb dotació pressupostària. A les compareixences de la llei de l'AFP, els agents que hi compareixen ens diuen que això no hi és, i a la llei tampoc l'hi hem vist. I el pressupost, menys. Mantenir el suport a les persones amb discapacitat. Ens han vingut a veure les entitats que troben a faltar el pressupost que es van comprometre, aquests 4,5. Potser ara amb Esquerra arreglaran una miqueta, però encara n'hi falta. O el compromís amb els centres especials de treball, que també fan jocs de mans. Diuen que hi posen més calés, però de la veritat les entitats i els centres ens diuen que no els hi arriba o que el seu compromís no saben d'on surt perquè no hi ha manera que els hi paguin ni a temps ni el que s'han compromès. Fan lleis, sí, en tenim aquí dues, i la seva excusa és que amb les lleis ho solucionarem tots. Primer de tot, les lleis no creen ocupació. I amb la llei, sobretot la d'ocupació que tenim, no arreglarem que les coses funcionin millor o pitjor. Totes aquestes coses, tots aquests compromisos, els podien haver fet sense canviar la llei, perquè la llei no ho impedeix de fer-ho. El que cal és la voluntat, i la llei el que està fent és entretenir-nos, tenir-nos distrets amb el procés. I ara que sembla que venen eleccions, l'altre dia vam sentir, i avui també l'hem escoltat el president, que sembla que sí, que ara és més important l'ocupació que el procés. Ara sembla que sí. Ho va dir l'altre dia a Molins de Rei, jo també hi era per allà. Quan la crisi era més dura, més crua, no ho van pas dir, no els ho van pas sentir. I aquestes persones atrapades, desesperades a l'atur, ho haguessin volgut sentir. I sobretot, haguessin volgut percebre que vostès estaven preocupats per ells i estaven fent accions adreçades amb ells. Com deia, nosaltres no ho dubtim, ho estaríem fent. Ja ho hauríem fet, el que ha aprovat aquest Parlament, amb escreix. De fet, ho vam demostrar amb els acords estratègics en els quals hi havia mesures concretes, pressupost concret, dates i calendaris concrets i seguiment indicadors de compliment. Aquí no n'hem vist ni un, molts acords per la galeria, però a l'hora de la veritat ni acompanyats de pressupost, ni acompanyats d'accions, ni acompanyats de cap impacte. Conseller, es posarà a treballar després d'aquest galdós balanç ple d'incompliments i d'inacció? Per respondre té la paraula l'honorable senyor Felip Puig, conseller d'Empresa i Ocupació. Moltes gràcies, presidenta. Senyores diputades, senyors diputats, si no fos perquè estem tractant d'un tema molt sensible, el més important que tenim a nivell de la cohesió social del país, li hauria de dir que ha fet una intervenció, senyora diputada, lamentable. Però no ho qualificaré.
Entenc que el canvi de registre, de to, d'estil, en relació a les seves darreres intervencions, raonablement constructives, tant aquí com a la comissió, s'han vist alterades pel que haig d'intuir, que és, no sé si nerviosisme, excitació, davant d'una data electoral. Ja entenc, que l'exposició del seu grup parlamentari, el Partit Socialista, des d'ara fins al mes de setembre, serà en aquesta línia. Ho lamento. Ho lamento profundament perquè no havia estat ni el seu tarannà, ni el del seu grup, durant almenys aquests darrers 2 anys, el nivell de diàleg, d'esperit crític, d'exigència, però en definitiva de visió fins i tot amb alguns aspectes compartida, i per tant entrem en una etapa en la qual vostès es dedicaran a fer un discurs absolutament demagògic i el govern continuarà governant. Perquè és que ni tan sols ha sigut prou precís amb les dates. A data d'avui hi ha menys persones aturades inscrites al registre de persones aturades del Servei d'Ocupació de Catalunya, no només que el mes de gener de l'any 2011, sinó també menys persones inscrites al registre d'atur que el gener de l'any 2010. I no és que sigui una dada que ens permeti d'alguna manera dir ja hem arribat a controlar l'atur, perquè és una situació duríssima per les més de 580.000 persones que avui encara desitgen treballar i recerquen feina. Però sí que és evident que hi ha hagut un comportament diferent també des d'una perspectiva de dades objectives. Vostè ha fet un devessall aquí de suposades contradiccions, d'iniciatives paralitzades, de lleis que no avancen, però abans s'ha referit a uns indicadors que, torno a repetir, si més no, jo en el seu cantó hagués estat un punt més prudent. Perquè només a nivell de balanç, de destrucció de llocs de treball, de persones aturades o de gestió pressupostària, si només comparem els darrers 4 anys amb els 4 anys anteriors, per ser equànims, doncs li haig de recordar que entre l'any 2007 i l'any 2010 el registre de persones aturades a Catalunya es va incrementar amb 322.000 persones. Del gener de l'any 2007 al gener de l'any 2010, el registre de persones aturades a Catalunya va veure incrementat en 322.000 persones. I en canvi, amb totes les dificultats, i també evidentment en un context molt difícil amb els darrers anys, però que amb els darrers any i mig, 18 mesos, 19 mesos, s'ha començat a contenir per l'evolució econòmica, però també modestament per l'acció del govern de la Generalitat i la bona concertació que hi ha en el país, doncs comparant aquests darrers 4 anys, així com mentre vostès governaven aquesta àrea tan sensible, el registre de persones aturades es va incrementar en 322.000 persones, amb els darrers 4 anys ja hem començat a disminuir i n'hi ha 6.000 menys en el registre. Això són xifres, no són opinions com la que vostès ha donat des d'una perspectiva més objectiva. Per cert, i també a l'hora de saber gestionar l'atur s'ha de saber gestionar el pressupost públic. I el darrer any, només el darrer any que vostès van governar en aquest país, van generar un dèficit públic de 9.000 milions d'euros, que avui encara estem pagant i intentant de corregir, de contenir amb la gestió des de criteris d'austeritat, de rigor, però que segurament no haguessin sigut tan durs si el desgavell de la gestió pressupostària del Partit Socialista al govern en les àrees de treball i d'economia hagués sigut més rigorós. Només 9.000 milions d'euros de dèficit públic en un any. Bé, 322.000 persones aturades més en els darrers 4 anys, 9.000 milions de dèficit públic, contenció de dèficit públic en canvi ara per part del govern de Convergència i Unió i per primera vegada en els darrers 8 anys una contenció del contingent de persones aturades i un inici de recuperació. Per cert, deixi'm que també la desmenteixi. Vostè ha dit no hi haurà recuperació vigorosa si no hi ha més ocupació i més qualitat. És al revés, senyora diputada. Com més recuperació econòmica hi hagi, més ocupació i de més qualitat anirem generant, perquè aquest també és el propòsit, i també els indicadors ens ho estan dient. Ho ha dit el president de la Generalitat en aquesta primera sessió de control d'aquest matí. Resulta que en aquests darrers mesos, cosa que no s'havia produït en altres moments, sobretot quan també vostès governaven, quina casualitat, s'estan incrementant més els contractes indefinits des d'una perspectiva relativa que no pas els contractes temporals i s'estan incrementant més els contractes a temps complet i no pas els contractes a temps parcial. La recuperació econòmica també està venint per una certa recuperació prudent en la
disminució de la precarietat i amb la consolidació de les relacions laborals. Per cert, i també recordant-ho, a Catalunya, dels 2,5 milions de treballadors assalariats que té el país, el 82% té avui un contracte indefinit i el 18% un contracte temporal. Ho dic perquè quan juguem amb el nombre de contractes temporals que signen, és evident, són molt més importants, però el número de persones assalariades contractades indefinidament, 82%, contractades temporalment, 18%. I tot plegat això amb situacions que tampoc s'havien impulsat en els darrers anys, perquè jo recordo des d'aquests escons, com a diputat de l'oposició en el seu moment, haver escoltat que el seu govern s'havia plantejat, i ja feia temps, que, per exemple, per garantir la competitivitat de la nostra indústria, havíem de fer una reestructuració del sistema industrial i, bàsicament, del sistema de transferència tecnològica. I el propòsit d'avançar cap a la fusió i integració dels centres tecnològics perquè el país tingués una gran estructura de transferència tecnològica, doncs va ser tota una declaració d'intencions. S'ha posat en marxa ara, amb aquest darrer govern, amb aquesta legislatura. Ja està en marxa, ja està constituït el gran centre tecnològic del país, amb els primers 4 centres tecnològics i els altres 2 en processos d'integració funcional, i aquesta és una realitat. Com també hem de constatar que gràcies a l'esforç de la nostra empresa i els nostres treballadors i els nostres industrials, el nivell d'exportacions continua creixent malgrat la davallada econòmica de l'entorn europeu. Com també hem de reconèixer que hi ha una primera estratègia industrial valorada abastament pels sectors industrials i emprenedors i que comença també a focalitzar una millor estratègia de cara al futur per garantir que la innovació i la internacionalització ja no només siguin d'alguna manera visions transversals genèriques, sinó especialitzacions per cada sector i per cada indústria. O que el nivell del turisme, amb els bons instruments que ens hem dotat aquests 4 anys, no abans, està donant també uns bons fruits amb una perspectiva de creixement de més qualitat. Bé, en qualsevol dels casos, crec que li deu importar poc que li expliqui que la garantia juvenil som els únics que l'hem començat a posar en marxa i aplicar a tot l'estat espanyol, els únics, que ja està d'alguna manera preveient-se com desenvoluparem una destinació de recursos molt importants, 80 milions en pressupost per la garantia juvenil aquest any, però que ja venim de l'any anterior amb més de 50 milions destinats als joves amb el Pla Insert Joves, avançant-nos a la garantia juvenil, o que la llei d'ocupació que està en el Parlament ja i la llei de formació professional també volen millorar les condicions d'entorn en què la recuperació tingui, repeteixo, instruments molt més sòlids de formació i d'orientació pels nostres joves, pels nostres treballadors i per les nostres persones ocupades, i que malgrat la disminució dels recursos, vostè fa obvietat, i en tot cas m'ha acusat a mi de trilero, no li diré què és el que em sembla una altra vegada la seva intervenció, obvia que la disminució de recursos en polítiques actives per part del Servei d'Ocupació és conseqüència d'una disminució del 60% dels recursos que es transfereixen per part del govern de l'Estat. Només del 60% en els darrers 4 anys, en el moment en què precisament més polítiques actives eren necessàries per orientar. Bé, finalment també dir i recordar que malgrat les dificultats financeres en el camp, per exemple, de les persones amb capacitats diferents, el Govern de Catalunya amb recursos propis mantindrà el nivell de suport als centres especials de treball, que aquest any hi haurà més diners que mai per la renda mínima d'inserció, per la PIRMI, que, per exemple, després d'una revisió que es va fer amb una visió crítica d'uns increments desmesurats que hi havien hagut també en els 3 anys, doncs la PIRMI amb els darrers any i mig ha incrementat més d'un 10% el nombre de titulars i de beneficiaris. Les dades són que el mes de desembre de l'any 2013 teníem 25.000 titulars, 37.000 beneficiaris de la PIRMI, i a 31 de desembre de l'any 2014 tenim 27.000 titulars i 41.500 persones beneficiàries, amb una previsió de seguir incrementant també aquest suport i aquesta prestació, i que, per tant, el govern, amb l'esforç, evidentment, de la gent emprenedora, amb el bon nivell de concertació que hi ha entre sindicats, patronals, treballadors i empresaris, i amb l'impuls també de les reformes que estem impulsant en el camp de l'ocupabilitat i en el camp de l'emprenedoria i de la competitivitat, doncs sembla que comença a donar els seus fruits, cosa que, repeteixo, no havia sigut possible això abans, ni molt menys, i quantitativament ha quedat claríssim quan vostès governaven. De totes maneres, estic convençut que la seva resposta seguirà incidint en aquesta visió més inserida en el període preelectoral que vostès ja estan vivint,
mentre que el govern continuarà treballant fins a l'últim moment. Per la rèplica té la paraula la il·lustre senyora Montserrat Capdevila. Conseller, aquestes dades que li he donat, aquest paper que li he donat, les homologa l'Eurostat i l'Organització Internacional del Treball. No és cap opinió. Tot sentint-lo, de fet, m'ha semblat la ministra Báñez i el ministre Montoro, entre l'herència rebuda i com tira l'economia i les dades de la recuperació. I en tot cas li recordo que el pacte, bé, aquest grup parlamentari, ha estat sempre disposat, i el nostre president, a acordar especialment amb el principal tema que és la nostra preocupació, l'ocupació. Sempre, i vostè ho sap. I els primers que han trencat el pacte per al qual vam retirar l'esmena a la totalitat de la llei d'ocupació han estat vostès. El 0,2% del PIB vam dir entre un 0,2 i un 0,4, no arriba ni al 0,2. Encara ens hi falten 60 milions d'euros. Per tant, si vostè compleix, nosaltres també. Els seus incompliments els signa vostè també, va dir, amb una resposta a aquestes diputades, que a final del 2014 tindríem la llei del PIRMI aquí. No és l'oposició aquí qui incompleix ni que diu bestieses ni que opina. És la seva signatura la que ho diu. Crec que si es pensa que amb els seus comentaris ofendrà aquesta diputada, aquest grup parlamentari, s'equivoca, senyor Puig. El qui està ofenent vostè, de veritat, són aquests 522.000 persones aturades que no cobren res i que estan atrapades a l'atur i per les quals vostè no s'està preocupant ni així. Escolti els industrials, escolti els comerciants, escolti els hostalers, escolti les entitats socials. Concerti amb ells i compleixi. Concerti amb ells de debò i compleixi allò que concerta amb els sindicats. I això de que els d'abans ho feien pitjor tampoc no serveix, conseller. La responsabilitat és seva, del seu govern, ben seva. Ara ja, després de 4 anys, això no cola i no ens expliqui els seus problemes i es descarregui amb l'oposició, perquè qui té la potestat i la capacitat per fer és vostè que està al govern. I com pensa ajudar els milers de ciutadans atrapats a l'atur a sortir-se'n, que els joves no marxin. Avui tots li demanen més ajudes per sortir de la crisi i molts denuncien els seus incompliments. No ens els inventem nosaltres perquè som el principal grup de l'oposició. Si vol, ho pot fer. A més, està demostrat i se'ns demostra que altres autonomies que tenen els mateixos problemes que vostè amb Madrid, els mateixos que ens expliquen, ho estan fent. Estan dialogant, estan negociant, estan pactant, estan aconseguint els recursos i estan posant recursos propis per aconseguir fer allò que el govern de l'Estat no els deixa fer. No li posen la culpa només, sinó que a més ho fan i posen de la seva part i ho executen. Miri, el que es va comprometre vostè l'any passat amb tots ells, amb tots els agents, no ho està ni acomplint ni concretant el pressupost, ni amb nosaltres aquell 0,2% del PIB a polítiques d'ocupació. No hi ha més ocupació, al contrari, llocs de treball destruïts, ja li he dit. Amb indústria, en aquest període, des del 2010, s'han destruït 105.000 llocs de treball, indústria inclosa manufactura. En construcció 72.000, en administració pública 25.000, van ser els grans promotors de la destrucció d'ocupació pública al principi d'aquells 2 primers 2 anys. Ara ja se'n penedeixen, sembla, però van ser els primers de la classe i d'altres serveis. Vostè amb el seu posat i amb les seves desqualificacions sembla aquell galant de pel·lícules italianes, amb gest altiu, però avui especialment té una actitud especial, podríem dir, amb les diputades, no sé per què. Però tot són paraules, perquè quan grates la veritat i busques les dades de veritat, doncs la veritat és que no hi és. En definitiva, conseller, la crisi laboral ha deixat milers de persones atrapades a l'atur, víctimes d'un govern que no gestiona, que no fa res. Vostè tancarà amb les xifres que voldrà.
Ara tancarà el debat i, per tant, dirà el que voldrà, si és opinió, si és dades registrades, si és atur registrat o és l'EPA. Vostè no la fa servir per res. I cregui'm, és la referència de l'Eurostat i de l'OIT. Jo li dic, només li dic una cosa i li demano, posis a treballar ja i digui'm què farà pels més de 522.000 persones aturades que no cobren i que estan atrapats a l'atur de la llarga durada. Són ells els que esperen de vostè una responsabilitat i una acció molt més activa del que fins avui les dades galdoses ens han demostrat. I compleixi ja amb el PIRMI, amb els 150 milions d'euros pel pla de xoc per l'atur juvenil i de la llarga durada, amb els centres especials de treball. Conseller, té l'oportunitat. Nosaltres, quan s'hi posa de debò, ens hi trobarà. Altrament, per desqualificar, no compti amb nosaltres. Moltes gràcies.